Hi havia una vegada una típica noia americana que va topar amb un típic noi americà decidit. I va topar... I topar... I van decidir asseure's a parlar-ne abans de tenir un accident més greu. Es van fer bons amics. Van descobrir que compartien moltes aficions. La ràdio, la televisió, els trens. I quan el noi va trobar la noia atractiva, desitjable, irresistible, va fer el que fan tots els nois americans decidits: demanar-li que s'hi casés. Van fer un casament típic i una lluna de mel típica en una suite nupcial típica. Només que resulta que aquesta noia és una bruixa. Embruixada. Jo, Darren, prenc aquesta bruixa, Samantha. A totes les noies els hi agrada l'amor i el romanticisme. Però hi ha una altra cosa que no els hi agrada. Mare, què hi fas aquí? Que què hi faig jo? I tu què hi fas? M'he casat. Sí, ja ho sé. No et puc perdre de vista ni un moment. Agafa't a mi, serem a casa en un tren. No me'n vull anar. Ja m'ho pensava. T'ha fet un encanteri, oi? Ai, els bruixots són el pitjor que hi ha, el pitjor. No és bruixot. Què? Resulta que és, si em permets l'expressió, un ésser humà mortal normal. Ah, així és fàcil. Faré que ensopegui amb una catifa i es trenqui un braç. Ni se t'acudeixi, entesos? És un home adorable, fantàstic i absolutament meravellós. De debò, pobrissona meva, això ha de ser horrorós. Però no t'amoïnis, reina. T'ajudaré a sortir-ne. No penso sortir del lloc. Ah, no? Que t'agradaria passar la nit de noces amb un gripau? Que no ho entens? Sóc feliç amb ell. No li parlis així a la teva mare. Seràs feliç quan jo t'ho digui. Compte, ara entrarà. Tu deixa'm fer a mi. Vigila. No pateixis, no li faré cap mal.